En un altre vídeo de la sèrie hem vist la tancada com a mirador per observar els flamencs al delta de l'Ebre. En el d'avui, en canvi, vull parlar-vos d'un altre aspecte que forma part de l'ADN d'esta llacuna, la pesca. Fa uns mesos no coneixia gairebé res del món de la pesca i gravant la sèrie he descobert que la manera de pescar a les llacunes del delta és especial, diferent. A la llacuna de la Tancada, els pescadors fan servir arts de pesca centenàries, es desplacen en barques no motoritzades amb perxa i rems i s'organitzen d'una manera singular, en harmonia amb la natura, per treballar durant uns mesos concrets. Agustí, Jordi i José, de la pesquera de la Tancada, i el divulgador ambiental i guia de la zona, Roger, ens expliquen com és la pesca a les llacunes i com funcionen les pesqueres al delta. A més, ens ensenyen una cosa que, per de formació professional, m'encanta. Molt de vocabulari que desconeixia sobre les arts de pesca i els peixos. M'acompanyeu? Com se decideix qui pesca on aquí al delta? Aquí se fa un sorteig de la Societat de Sant Pere, els que estem aquí, i allà on cada any venen uns. I allà on venen, que a principis érem 9 i ara ens han quedat 3 i l'astròleg, perquè la gent, clar, poques captures, el jornal és justet i això és el que hi ha. La gent activa que ja t'hi faena ja no ve a les pesqueres i això. Has de fer soci. Si fas soci i toca, això ho fan per sorteig i toca, entres a la pesquera que et toca. N'hi ha 3 pesqueres i n'hi ha dos més que són de Natura Sol i 3 que són lagunes. Una cosa molt important que hi ha dins de la cofredia de Sant Pere és que anem a suposar si som 400 pescadors i ens toca ara enguany a nosaltres l'arrencada. Hasta que no passen els 398, anem a suposar que són 2, hasta que no passaran els 398 nosaltres ja no la podem pescar, perquè tots han de tindre dret a cada laguna. Podrem pescar les altres cada any, sempre quan no falti un actiu o un jubilat que no vulgui anar a ningú i llavors tens dret a pescar-ho. Per suposar, nosaltres ara pesquem enguany, ell com a actiu i jo com a jubilat. Però si ara, per exemple, l'any que ve no hi ha el sorteig, que no es presenta ningú, nosaltres podem dir, la podem tornar a pescar, llavors tindríem dret. Però fins que no passen els 398, nosaltres no tenim dret. A cada laguna funciona així. Són coses ancestrals, perquè tots els pescadors tinguin el mateix dret. I avui en dia trobar gent a més experta en saber fer tot el procediment ancestral és complicat, és molt difícil. Perquè quines tècniques feu servir per pescar aquí? Principalment la joventut no sap remendar. Remendar, cosir les xarxes i com s'han de ficar les boques dels bussons, els gànguils, calarem d'una manera, calarem al través perquè el vent no ens endugui la sàcia, perquè no és tot anar i tirar la sàcia per peix. Has de buscar les artimanyes que nosaltres, com més mal temps fa, més peix agarrem. Perquè a mar revuelto ganancia de pescadores, tota la vida s'ha vist. Hi ha una laguna, hi ha peix, però mentre està en bones, el peix no es maneja. Quan se maneja? Quan es comença a revoldre i el peix es comença a anar. Llavors és quan nosaltres hem d'actuar. Ara, avui que fa bon dia, estem aquí, podem fer una cervesa i no actuem. Per què? Perquè vam actuar ahir després d'ahir, que va fer vent, i tenim aquí ja les captures. O sigui, depeneu del temps i depeneu de les normes que vos posen. Les normes de la climatologia, que és la que mana. I quines tècniques feu servir, llavors? Tècniques centenàries que... El gànguil per a l'anguila, que porta uns cèrcols i unes bandes, i és el que utilitzem nosaltres, tipus nansa. Sí, com si fos una botifarra allargada, que se va fent, dins hi ha uns embuts que pugui entrar i li fas l'engany perquè no pugui sortir. Això és el gànguil de l'anguila. Després n'hi ha un similar a este, però en malles, i aquest és pel cranc. El mateix engany, però en malles grosses, perquè el cranc és un destructor, ho trenca tot. L'únic que no trenca és el plàstic, que l'aguanta una mica. I després estan els caixons, que són els negres, si tu digues, que és per l'angular. Després s'hi fiquen als canals. Això és el bussó. Això és l'estil de pesca per a pescar angula, ¿vale?
Els bussons són un estil de pesca que se fica a les entrades d'aigua de la llacuna, ¿vale? Lo mateix que hem dit la sortida. Per què? Perquè l'angula té un comportament especial, ¿vale? L'angula va a contracorrent. Se fiquen diferents bussons en paral·lel i les angules, quan remunten el riu, entren per aquí, per aquesta espècie d'embut. Entren per aquí, per l'embut, es queden aquí, totes juntetes, i ja es poden començar a agafar. I en acabar cada laguna se li diu la pantena. Que és l'embut que va L'embut, determinar exacte. que quan ja fa molt temps, tot el que hi ha a la laguna ve a morir allí. El peix ve a morir allí. El canalot és un dels canals que alimenten a la tancada i que la connecten directament en el mar. I aquests canals són la vida de les llacunes. Les pesqueres funcionen com un art de pesca passiu. Com veiem, ahir tenim la pantena. La pantena és l'art de pesca més antic de Catalunya. I és un estil de pesca, el que tens que ser és un bon meteoròleg. Tens que saber molt bé quina temperatura fa, si fa vent, si entra més aigua de mar o entra menys, perquè això ens provoca que els peixos entren o surtin de la tancada. Els peixos, sobretot a l'època d'estiu, comencen a entrar tots, quan són molt petits, cap a la tancada, tots pel canal aquest. Per què entren? Perquè a l'estiu fa calor i això fa que surtin un munt de nutrients a la llacuna. Les algues comencen a reproduir-se, quan hi ha moltes algues també hi ha moltes gambetes, animals petits, i clar, això pels peixos més petitets és essencial. A part que allí troben un medi molt més segur per a poder sobreviure. Al mar obert es troben en grans depredadors que se'ls poden acabar menjant. Llavors busquen aquests jocs més refugiadets. Es queden aquí tot l'estiu, aquí van engreixant, tenen molt de menjar, no tenen perill, s'han fent grans, i a la tardor, a l'octubre, és quan comença l'època de pesca. I treballen fins a principis de març. I per què coincideix en aquesta època? Perquè a l'hivern i a la tardor i a l'hivern la temperatura baixa, en la qual els nutrients també, les llacunes se tornen fredes i tenen menys aliment i els peixos busquen la sortida. Busquen sortir cap al mar una altra vegada i aquí és quan parem i es poden pescar. Per això tenim aquesta estructura. Aquesta estructura, com veieu, està tancada. Als mesos d'estiu la trobaríem oberta i per aquí és on sortirien tots els peixos de tornada cap al mar. Llavors aquí la bloquegem i ja no poden sortir. Ja els podem anar pescant durant tot l'any. Això vol dir que es pesca tot el peix que hi ha tancada? No. Tenim que tindre unes certes condicions, per això estan els pescadors i per això necessiten saber bé de meteorologia. Per a controlar en quins canals els peixos intentaran sortir i allí ficar les xarxes per a poder-los atrapar. No totes les pantenes o tots els embuts són iguals. N'hi ha l'encanyissada, que és de Sant Pere, pesca més a l'embut, nosaltres pesquem més en els gànguils, i, per exemple, l'altra laguna del Canal Vell també pesca com una altra. Aquell és gànguil i una mica més de pantena. Cada laguna és diferent a una altra. I aquestes tècniques se fan servir des de quan? Ancestrals. Això és ancestral. Des de 1114, que es va fer Sant Pere, fins avui. Gànguil, Trasmall i pantena. Trasmall, calar, què és? ficar les rets, El reig. ficar la sàcia. La sàcia és una xarxa. I xorrar és llevar-la. Xorrar, Xorrar. llevar. Per exemple, José, Jordi, anem a calar. I anirem a la puntona, a barquet, i anirem a la perxa, bogant, i cosa ancestral. I tirarem la xarxa a la mar. I a la matinada o al sol demà anirem i la xorrarem, la llevarem. A veure si hi ha peix. Si ha entrat el peix. Si ha entrat, Sí, l'agarrem, sí. i si no, pues, demà, mañana más. Les barques típiques d'aquí del Delta, les pontones. La pontona és una barca que, com veieu ahir, és completament plana de baix, no té cap tipus de quilla. La quilla és el que veiem a les barques que fan així, que acaben en punta. Claro, si tingués quilla, se quedaria atascada en llocs en poca fondària, llavors necessiten que siguin completament planes. I està especialitzada en anar en llocs amb molt poca fondària, com canals i, en este cas, llacunes. I funcionen en perxa i en rems. La perxa és un pal llarg que clavem detrás i ens podem impulsar, i els rems, pues, tampoc té massa misteri, no? Depenent del que volen fer, poden tindre un model o un altre. Els pescadors de la Tancada, de la Confraria de Pescadors de Sant Pere, tenen una peixateria allà mateix, a la llacuna, on fan venda al detall. A banda, també porten peix a la llotja de la Ràpita. I em pregunto, quines són les espècies de peixos que més es pesquen en esta llacuna?
anguila, llobarro, lenguado, moixarra, lliçal, hasta la lliça, el cabissut, derivat de lliçal. I què més hi ha? Llangostí també n'hi ha. Gamba, Jovell també. Jovell, i el principal, el gran blau. Bueno, sí, bueno, mos deixem-lo. Lo principal. Us deixem la mare, que vols blau. I els altres algunes són igual, agafen més o menys el mateix. Ara, l'espècie estrella és el cranc blau, com han comentat, però quina era abans? L'anguila, no pot ser? L'anguila sempre hi ha molta. L'anguila també sempre Sempre hi ha molta. I angula també. Però l'angula només la fa la tancada, el canal vell, o sigui, l'única que no fa l'angula és l'encanyissada. Vale? Los demés fan, no? I l'anguila és com el peix més valorat. Lo que és el delta, sí. On se consumís més anguiles al delta. Antes el que passa que les llagunes pues, no patien de l'aigua dolça, diguéssim, tot és aigua salada. I clar, tot lo que eren les desaigües que diem nosaltres, aquí hi havia 8 desaigües que donaven aquí, que era aigua dolça tot. Era ric en tenca, en anguila, en tot això. Ara això ja no existeix, se va anul·lar. I ara tiren per Perquè no és mesclada, no és dolça i salada. No, això és salada tota. Ah. I ara tenen programat ficar 2 bombes per tirar aigua dolça aquí i això, però ja veurem si arribaran o no arribaran. Aquesta llaguna ha canviat molt. Antes tot era senill que diem nosaltres, i bova, i això. Canyar. Senill hi havia què molta és? vida. Senill és tipus l'herba que tu ara tens aquí sí. davant, que veus que et cuida el senill, la bova i canyars, llavors venien els patos, els ànecs. Hi havia fotges, hi havia més assumpte dels aus que tenien més protecció. Avui, si gires i mires i ho graves, veuràs que tots són soses i són seques. I una sosa viu en aigua salada i està seca. Imagina't, el sal que hi ha. Jo no he vist mai a una laguna que s'agarriguen palaies o lenguados o llangostits. No ho he vist mai. Ara sí, perquè és aigua salada. Quan antes només hi havia anguiles, tenques, alguna lliça, cabessuts, i això ara... Llavors ha canviat totalment Sí, perquè... el que es pesca. És el que parlem. Científico com antes, l'administració és la que diu, pues bueno, el que tindrien que fer és endolcir totes les basses, les lagunes del delta, perquè pogués haure més vida entre que la fauna i el peix hi hauria doble vida. Pues l'administració diu, aquí sí, aquí no, aquí fiquem ara l'aigua salada als arrossals perquè està el caragol poma, perquè és una plaga, jo pregunto, no? Com has de ficar a l'arrossal aigua salada per matar la plaga si l'arròs necessita aigua dolça? Però aquests procediments són l'administració el que té trencat tots els sistemes, perquè si vas a pescar l'angula no pots tirar aigua salada, has de tirar aigua dolça, perquè l'anguila vol aigua dolça. Llavors és el peix que es mossega la... D'on són normalment els pescadors de la tancada? Quins horaris fan? I com és el seu dia a dia? El pescador pot ser de qualsevol poble de la zona o Home, hi ha normalment algun antes eren requisit? els pescadors del delta, però a veure, ara pues, els d'allà dalt que diem pues, també volen ser pescadors, que menys que siguen, pues tenen dret. Hasta ell que és d'allà al monte, aquí, Ell és de Garcia, pastor de cabres. dalt de Mora d'Ebre, i t'ha dit que un Jo home... soc perquè m'agrada. Jo estic aquí perquè m'agrada i bueno, i no puc contar la meva vida. I d'on sou? De la Ràpita? La ràpida, Jo soc de Garcia. De Garcia? Sant Jaume. Sant Jaume. Imagina't tu, però per regla general, jo soc l'únic, per regla general tots són del Delta, els que venen, els que estan a les pesqueres. D'horaris no en tenim, a veure, depèn del dia, depèn de tot. Igual sortim a les 6 del matí, com a les 7, com a les 8, depèn del dia. La vida del pescador, doncs, a veure, és una mica complicadeta perquè si no baixa el mestral, si d'això, doncs, de peixos, zero. Normalment aquí, doncs, sempre necessitem fred i mal oratge. Llevant, aigua, mestral, coses d'estes. Com s'organitzen des d'un punt de vista econòmic? Llavors, pues, bueno, el sistema econòmic de beneficis i ganàncies, pues, cada treballador té una part i Sant Pere ne té una altra.
perquè Sant Pere ha de tindre la mateixa part del pescador, que ha de tindre manteniment, pagar gastos, llum, contribucions, i que el pescador, cada pescador que vindrà l'any següent, això estigui en condicions. Per això hi ha un senyor, que és el José, que és el delega, el guarda, que no vinguen matuteros, gent furtiva, i és també el que cuida que això funcioni tot. I cada laguna pues, té un senyor, com ara José, que té un guarda, que ells és el que controlen els sistemes de pesca, que no mos prenguen res, que això funciona, i que cada any que vinguin els pescadors es tinguin les condicions que li pertoquen que han tingut els altres. La gent jove està interessada a treballar a les pesqueres? Quina continuïtat té l'ofici del pescador a les llacunes del Delta? El que passa és el següent, que pues, abans hi havia molta captura de peix i la gent pues, d'una pesquera pues, feia bastants diners, i la veritat, hi volien entrar les pesqueres. Ara és al revés. Ara, com que hi ha poca captura, pues, la gent no vol vindre. Només venen jubilats i, esclar, que té un general pues, no ve aquí les pesqueres ara. Ha canviat molt. De fa molts anys ara, per això ha canviat moltíssim. I ara la feina és per trobar actius, perquè clar, a cada pesquera hi ha d'haver com a mínim 2 actius. Per a mi això té pocs anys de vida, perquè compta que ara aquí a Sant Pere, compta que jubilats sí que en trobaríem, però d'actius, la feina és d'ells per a poder trobar actius. Entens? Què vol dir això? Pues que la gent cada vegada vol vindre menys aquí a les pesqueres perquè no es treuen el jornal com Déu mana. Jo puc contar-te una anècdota que em contava mon pare, que feia en aquell home li ha tocat l'encanyissada o la tancada o el canal vell, li ha tocat una pesquera, i aquell home anava a pescar als 4 mesos i es comprava una casa, es comprava una finca, comprava un cotxe, guanyava llavors, estic parlant de l'any 65-70, que jo ja tenia 10 anyets. I senties aquell, mare, ja li ha tocat la pesquera. Ja eren rics. Entens? Sí, és que han perdut molt poder adquisitiu. Pescar una pesquera. Avui dius que m'ha tocat una pesquera, hi ha molta gent que diu, no vaig. No vaig perquè sé pescar la meva barca i guanyo més diners que la pesquera. Aquí tampoc pots guanyar 5.000, 6.000, 7.000. És que el que parlàvem, és que... No val la pena deixar-te la El que parlàvem, antigament, la pesquera més gran, d'això més gran que l'encanyissada, se parla, jo vaig veure un nodo, imagina't tu, un nodo, d'això, i es parlava de 30 i pico persones que vivien de qualsevol manera i com podien, però se feien una casa. Entens el que vull dir? I és que n'hi ha coses que no s'entenen. Avui baixem el cotxe i fingem i la feina és nostra. És que, bueno, ha canviat tot molt, Diríeu que és un ofici que s'està perdent. Exacte. Si no agafen mesures o la Generalitat o el que sigui, aquí no mira alguna cosa, això se'n va... Fiquen moltes traves també, com ara la pesca de l'anguila, que molts han tatxat uns mesos que ja no pots pescar com se podia pescar l'anguila, l'angula igual, també deixen pescar ara 60 dies ja també, i moltes pèrdues van a tot això. És, claro, però que hi ha. Ho privatitzen més cada vegada. El procediment del Delta és que antes els pescadors, els que eren president de cofradies, ja tenien un poder molt adquisitiu. I ara això s'ha devaluat. El poder el té l'administració. Cada dia està la cosa més complicada. T'hi diuen no a tot. I llavors, antes deixaven pescar, anaves aquí, anaves allà, i el mateix pescador era el que deia este peix l'agarro i este no l'agarro perquè és menut, no me'l pagaran. Pues entonces el menut ho deixem. Però és que ara ja t'obliguen a deixar ja unes mides que ja són dràstiques. Te donen estadies de treball, quan antes el treball era, quan se sortia el sol, anaves a treballar fins que es ponia. Perquè això és una campanya de 4 mesos de captura i aquí no hi ha ni dies, ni nits, ni dissabtes, ni diumenges. Aquí això és tots els dies, 24 hores cada dia durant els 4 mesos. I després s'obrin les comportes, se lleven les sàcies i hi ha 7 mesos perquè la laguna, la balsa, se torni a reproduir. I quan arribem ja en voltes de finals de setembre, octubre, se torna a tancar i els 4 mesos es fa els pescadors que cada any per sorteig de la cofradia estan designats aquí.
I això és una cosa ancestral, però avui ja fiquen moltes traves, ja l'assumpte ja és no, ja, allí no pots pescar, això no pots portar, aquí, i llavors pues, clar, la gent, si no té una cosa segura, un treball fixo, no vol vindre. Hi haurien tantes coses que s'haurien de canviar. Però com les hem de canviar? Per molt que parlem nosaltres, això no té remei. Té el que vol dir. El pescador que està dia a dia a les lagunes, com ara nosaltres que som del Delta, jo diria una cosa, que sempre faries un canvi, és la persona que treballa i pot dir, si fes això, este canvi, tindríem més peix. O si féssim allò, doncs duraria més. Però clar, no manem nosaltres, mana l'administració, i el procediment polític és que un polític està a la cadira i no sap exactament el que passa dins al dia a dia del treballador. La diferència és aquesta. Però una de les coses que sempre he matisat és que la persona que sigui director general de pesca, que sigui una persona professional de la pesca. Que sàpigui. No aquell polític d'allà que està dins una fàbrica o que està dins el sistema de Madrid. Ha d'haver una persona de dins del procediment. Per tant, en tots els aspectes. En agricultura, doncs té que hi haver un senyor que n'entengui com funcionen els tractors, els ganaders, com les vacunes, els pastos. Ha d'haver una persona qualificada i professional en cada matèria. Un capítol més, marxem molt agraïts d'haver après tantes coses del nostre territori. Agraïts a José, Jordi i Agustí, que ens han dedicat temps per compartir com és la seva faena i quina és la situació actual de les pesqueres. Esperem donar-hi visibilitat i que es produïsquen els canvis que permeten mantenir este ofici a mars de pesca centenàries. D'altra banda, volem donar les gràcies a Roger i a Montnatura, que ens han fet una visita interessantíssima sobre la pesca a la tancada. Us deixo el web a la descripció per consultar les activitats que ofereix al Delta de l'Ebre.